Marga, Marga, cap aquí. Marga, mira'm. Mira tot, Marga. Més. Baixa'm a poc a poc. Vale, ja està. Recte, no serà el recte. Vale, cap a aquest carril. Més cap aquí, Marga, més. Ai, perfecte. Vine. Sí, està bé. Puja, puja. Vale, gira cap aquí. Vine. Més cap aquí. Para, para. Baixa tot cap aquí. Bien. Marga, no. Espera, posa la direcció recta i fem poc endarrere. Ai, endarrere. I ara, a la dreta. Ai, ai, perfecte. Ara cap aquí i baixa. No tant. Ai, ai. Bien, més. Suau. Tens que baixar a poc a poc, eh? Et baixes. Adreça, que si no puges torcida. Vamos de coche. Gira cap aquí, Marga. Gira cap aquí. Pues puges a pedra i gira. Para, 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 gira, para. Vale, no tant, no tant. Ahí. Marga. Ahí, perfecte. Vale.
Massa, velho. Poca a pouco ele vai achar que eu vou estar ali. Bora, Varga. Vou jogar essa pedra para acabar. Varga. Sí, gracias.